Moltes gràcies, Òmnium, per haver-nos convidat a fer aquesta presentació. És un risc, perquè no sabem què passarà. I el que diu el Martí, la nostra visió... Bé, hem fet el que hem pogut, no hem anat més enllà, que consti, eh? Estem a punt? Va, farem el que podrem. Quan se'ns va dir de fer una presentació per commemorar aquest any Estellers, vam pensar que, com que enguany es commemora el centenari, fora bonic que tothom s'endugués a casa un record, que és el que teniu a dintre els sobres. Així doncs, la Isabel, que sap dibuixar i coneix molt bé l'obra de Vicent Andrés Estellers, ha fet uns dibuixos al·lusius a alguns dels seus poemes. Són les targetes que teniu i serà un record per al dia d'avui. Amb els diàlegs que llegirem podeu anar comprovant si el que diem té alguna relació amb les imatges. És a dir, farem uns diàlegs i si trobeu que té alguna relació, diu, oi, a mi em recorda aquest poema, tal targeta, no? I fem una mica de joc així. Molt bé, comencem? Tanco la finestra, que fa fred. No la tanquis. És una sinfonia de colors i sons. Perdoneu, és que estic fatal. No hi havia de posar el micro, això és la mirada. No la tanquis. És una sinfonia de colors i sons. Vine, tu i jo no seríem nosaltres sense... València. El naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les torres de Serrans, amb aquell breu color inicial de geranys. Veus des del menjador, de la finestra oberta, Benimaclet ací, enllà veus Alboraia. Escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros per l'horta. Els xiquets van a escola, s'escolta la campana veïna de l'església. El treball, el tenaç amor a les paraules que ara escrius i has dit sempre, des que et varen parir un dia a Burjassot. Quan vares mamar la llet, vares mamar l'idioma. Siga dit, castament i amb perdó de la taula. L'hem trobat? Heu trobat la targeta? Sí. Ningú té la targeta? Jo tinc una de les torres. Hi ha una pista, no? Hi havia una pista, eh? Sempre hi ha una pista en el poema, eh? El paisatge... La finestra, veure a través de la finestra els colors... Una altra cosa... Hi ha algú que té les torres, eh? Aquell sol matiner... Hi ha algú que té les torres dels Serrans, eh? En el lloc, eh? No, clar, cadascú és que té una targeta. Sí, no us he... Hem tingut la delicadesa de no posar Alboraia, eh? Doncs va el segon, eh? Vicent, amor, avui estàs com ensonyat a la lluna de València. Passo el micro, eh? Ja tinc més de mig segle. Recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. Ho recordes tu també? Sí, però guaita la bugada que encara s'ha d'estendre a lamentar el Vicent. Ei, molt bé. Va, els van trobant, eh? Els van trobant. Aquest és fàcil, no? Sí. Aitana, serralada estimada, has vist com marxaven homes i nois i els anaven creixent arreu vermellós de rosella. L'esguard que fita velles terres, perquè has patit moltíssim, mare Aitana, i has vist anar-se'n els teus millors fills, que ara retornen carregats de versos. Ei, molt bé. Sí, molt bé. Ara ve la fàcil, eh? Fas una flor amb aquest diari? Sí, serà una rosa de paper. Ara, com en altres temps, ens cal una rosa escrita per fer circular la tinta de ser poble, compromís silenciós. I malgrat que varen regirar les cases, la rosa no aparegué.
Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res, però com una consigna circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. I de vegades penso en les illes, la geografia illenca i la humana, en la llibertat, en la Cuba de José Martí, i les barrejo amb les de més avall, amb les de casa, al mar de Llevant. I sento la veu timbrada i ritmada de Maria del Mar Bonet. I li dono les fruites del meu poema, perquè el seu dir són taronges i flors, ametllers i oliveres. I ara, en edat jo avançada, m'envaeix un deliri d'illes volgudes, estirades, assegudes al mar, maternal, solelles i obscures en l'abrigall de la nit. He estimat molt una illa, ella volia ser lliure i no es volia casar, alegre i graciosa com una palmera. El Maribun us prega encara amb un fil de veu, parleu-me de les illes. És de debò que Eivissa s'ha casat? Ai, la corranda de les illes, les verdes filles del mar, s'agronsaven amb valencians. Ei, Molt bé. Sí. Molt bé. Oh, només n'hi ha dues d'illes? Tres? No, n'hi ha més. Quatre? Molt bé. 5? Molt bé. Vicent, molts han marxat perquè els grillons a què ens sotmeten no ens deixen fer ni parlar. I ara que ja som als 50, tornen i els de cep el que veuen. A mi mateix la memòria em passa fragmentària, com un coral que es romp. I és tot, els carrers, l'amor, la tristesa, el mal de cap, però furgo i trobo l'espurna del meu ofici. Ha arribat el moment de dir-ho, de cantar l'alegria. Potser. Vet ací el meu ofici. Una ocupació tinc des d'ara per tu. Insistir brutalment des d'ara en l'alegria. De tu em ve, de tu em ve, o em ve del fons del temps. I tampoc no és això, no es pot formular, car no és una alegria, és, jo ho sé, l'alegria. L'alegria en minúscula, viva, quotidiana, cosa de cada dia i d'anar i tornar. Ell ens del sol. I ja només ens queda l'últim, no? Sí. No, en queden dues. Dues? Sí. L'altre és de... L'altre, sí. Anava a dir una cosa i no. 100 anys, Vicent, tothom et celebra. Sí, la brisa des d'aquí on soc em porta tot de notícies. Que si en un municipi fan una mascletada de versos meus, i espectacles i exposicions, o sopars als tallers d'Òmnium, i les editorials que m'han publicat llibres. Fins i tot hi ha qui em llegeix, emocionadament, a casa. I n'estàs content, Vicent? No dic pas que no, però tot això jo ho he de veure millor. Com millor? Dona Isabel, que jo, el fill del forner que feia versos, més cultament encara el net major de Nadalet, us diu: poseu-me les ulleres, que del meu poble ho vull veure tot. I ara la paraula d'Estellers la té tothom, que és al voltant d'aquesta taula. La mascletà de versos és vostra i és d'ell. Aquí en teniu algun. I gràcies per escoltar-nos. Gràcies. D'Estellers, quina casualitat, però dedicar-lo a l'Ull. Prendrem la copa de terra. Perfecte. Prendrem la copa de terra i veurem, evidentment, tota la terra i el mar en un lengot inacabable. Veurem el cel i la selva, pujarem llargues escales, els extingits patrimonis, la queixa de les guitarres, i mirarem la finestra i enlairarem la bandera. Amb la rosa de paper.
una consigna que hauríem de seguir tenint com a poble, que actualment ho necessita molt. Cançó de la rosa de paper, homenatge a José Martí. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu, la primavera també. També passa la tardor, dies de pluja i vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament. De mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú va voler saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Van regirar les cases, la rosa no aparegué, va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament, de mà en mà, per tot el poble, una rosa de paper. 1971, Estellés posa paraules a allò que potser molts de nosaltres sovint volem dir. No puc dir el teu nom. No puc dir el teu nom, o el dic negligentment. No puc dir el teu nom. Certs dies, certes nits, em passen certes coses. Tinc el desig de tu. Esdevens, aleshores, la meua sola pàtria. No puc dir el teu nom. Esvelta, tendra, càlida, terriblement esvelta, dempeus com una pàtria. No puc dir el teu nom, car si el dic, l'he de dir amb certa negligència. No puc dir el teu nom. No és un desig tan sols sexual, conjugal. És el desig del riu i el llençol i la brossa. És un instint de pàtria. És el desig de l'arbre i del cel i del cànter i el pitger i l'argila. De ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria. I una pàtria lliure, lluminosa i alta. He triat un poema que suposo que tots, almenys a mi, em suggereix aquests mons de l'Estellés, que un petit cos quotidià et pot portar tot un univers. De petita, era típic les companyes meves i el meu entorn prendre pa amb sucre. I llavors, quan vaig veure el poema de l'Estellés, em vaig sentir molt reflectida de tota una època. No podia faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit. El vi encenia la taula, encenia la casa, encenia la vida. Una vella liturgia el posava a la taula. Una vella litúrgia nocturna, inescrutable, encenia la sang, palpitaven els ulls. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit febril de la caverna. El vi begut en casa, a l'hora de menjar. S'oficiava el vi lentament i greument. Parli del vi dels pobres, el vi que ens feia forts. Un tros de ceba crua, un rossegó de pa i un got de vi solemne. Parli del vi dels pobres, begut solemnement. L'aliment de la còlera. El vi o sosteniment de l'afany de la ràbia. El vi de l'esperança, el vi dels sacrificis. Esperança rompuda, plantar cara a la vida, plantar cara a la vida. Jo he escollit una pregària a Sant Vicent Ferrer, epístola amb segell d'urgència. Escric sota una lluna amarga com la fel.
Ja sé que açò que em passa no és res de l'altre món. Tinc l'ànima coenta com la planta d'un peu. Em pesen les sabates com si fossin de plom. No tinc ganes d'escriure, si vols que et parli clar. Només tinc ganes ara de rascar-me els genolls. M'he assegut un moment mentre escalfa el sopar. Solvaix la melodia tendra del Limelight. Un infant plora i plora en el pis del costat. La meua dona ja ho fa 10 dies, al llit. No tenim ganes ja de parlar, de dir res. Per la finestra oberta ve l'escàndol dels grits. He de posar-me a escriure't, car no hi ha altre remei. T'escriuen els poetes, i jo sóc un poeta. He d'escriure un poema a Sant Vicent Ferrer. Açò és tot, ací em tens. Sent que l'ànima em crema, ací com un taló ben coent, ben amat. L'aire fi de la mar em colpeja l'esquena. He de dir que tu ets un gran valencià, i he de dir tot això i allò de nostra parla, i he de cantar la teua lucidesa allà a Casp, i el teu verb, i la teua voluntat unitària als mapes i l'església, i els goig dels teus miracles, i el teu nom com la pedra que cau de sobte en l'aigua. M'afluixaré els cordons, permet, de les sabates, o em quedaré dempeus, descalç sobre els taulers. Diré una lletania de 4 coses clares. M'esmolaré la llengua, si vols, en un rastell. Em llevaré les mans amb aigua i amb sabó. Em tallaré les ungles, ben acuradament. Mira, he de lluitar. Déu em vol vencedor. No em dones, doncs, la pau, car me la vull guanyar. El cor em creix i em creix com el pa en l'alcabó, mentre vaig, vinc i torne. No em dones, doncs, la pau ni la serenitat. Són un luxe només i no estem per a luxes. Vull anar i tornar i fer el meu camí cada jorn ardentment. El meu camí, les meues coses calentes meues. Dóna'm lluita, car jo ja posaré el de més. Que em facen les paraules servei concret de pedres per tirar-les a un riu o tirar-les a un cap. Deixa'm així, dempeus. Açò només et prega. Dóna'm lluita, car no vull posar-me a adorar els ídols imbècils de les paraules, ara que és el temps d'agafar-les com ganivets o malls. És el temps d'agafar-les i fer-les foc i flama, de dir açò i allò clarament i tenaç. Dóna'm lluita i motius de plany o d'esperança. Si no tingués què dir, tapa'm la boca amb fang. No em deixes a la vora de l'égloga i les dàlies. No vull trair qui lluita, qui passa son o fam. No em deixes a la vora del riu de les paraules. Ni vull saber nedar i guardar bé la roba. Vull llançar-me de cap i jugar a les clares. No em dones, doncs, la pau. Et demano una altra cosa. Solament que em sostingues ben calent, ben humà. El camí de la punxa conclou sempre en la rosa. Jo sóc un entre tants. Em sent un entre tants que agafen el tramvia i ploren cada jorn, silenciosament, quasi sense plorar. Europa em dol, i els dies de la seua tristor. Europa em dol i em dol ben concreta i calenta, com un pa que es fa agre de no portar-lo al forn. Com un pa entre les mantes d'una por inconcreta, que creix i creix amb una tristíssima buidor. És l'hora de creuar-lo amb una ganiveta. És l'hora violenta per fi de la saó. És l'hora clara i alta dels cors i els peus oberts. De dir allò que hi manca i de dur el pa al forn. De cremar les paraules i fer del fum el llenç que ompli el món, la tarda, altra vegada el món. És hora de parlar clar i ras, Sant Vicent, o de seure en un còdol i callar ja del tot. El meu origen t'ho explicaria perquè fa referències a Salvat Passeig, com que també tenim el centenari. Doncs apa. El meu origen t'ho explicaria. El meu origen t'ho explicaria. Jo sóc etrusc, la raça castigada, el càlid món de coves i de tombes, que va desfer la cultura en un lloc ignorat, on fos feliç fins on això pot ésser. Tot enyorant, familiar, l'origen. Haveu pensat que Salvat Passeig potser tampoc és massa entenedor sense aquell bru passat familiar, des d'on li ve, sens dubte, aquell càlid i al·lucinat món de malucs i llet. Molt he trigat a dir-t'ho,
amic meu, i ara ho he fet insuficientment. Darrere meu i la meua aventura, creuant els mars, mira sempre unes tombes, mira una pols injustament malmesa. La meva tria ha estat temps. Lo temps és tal que tot animal brut, Ausiàs Marc. Una guitarra amarga, la guitarra profunda, pujava didals d'aigua d'un aljub remotíssim. Dies llunyans, amarga guitarra, profunda. Alcecada paterna, nits de cel ample, grills, pouava lentament didals d'aigua amargosa. Ressonava la pedra en l'aigua remota, t'esgarraves la carn, dies salvatges, dies. Una guitarra amarga, la mare agrunça el fill, la cadira baixeta, el corral, la figuera. Dalt del pati ballaven amb farolets encesos, la guitarra profunda. Arribaven les ràfegues d'una música nova dita la carioca. Nits de l'Horta, les nits. El camí de Godella, l'alqueria del Pi. Una guitarra amarga. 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 Didals d'aigua del jub, didals d'aigua profunda, la guitarra profunda. Darrere de la murta sonava la guitarra. Mossegaven els cucs les fulles de morera. Nadàveu en la sèquia de Tormos i després dansàveu damunt l'herba. Grotescament dansàveu. Batallons d'axars arribaven al poble, amb les fulles verdíssimes. Després, aquell diumenge va començar la guerra. I va arribar la guerra plena de camions, pistoles i banderes. El foc dels sacrilegis, la sang sobre l'asfalt. Hijo, me alegraré que al recibo de esta una guitarra amarga, la guitarra profunda, el pare dret al carro la nit del bombardeig, el carro tontollava nit endins, vers la Bíblia, s'ha mort el pare, ha mort l'Antònia, ha mort Maria, ha mort Antoni, ha mort Joan, ha mort el Saboner. Flotaven les minetes enceses dins les tassetes d'oli. Saps qui s'ha mort? Les llargues campanes del meu poble, que no s'acaben mai, que es planyen lentament. Una guitarra amarga pouava amargament didals d'aigua de l'aljub. Un aljub remotíssim, un Pare Nostre per... Una guitarra amarga, una guitarra profunda s'ha perdut en el pati. Estava entre els canyars, la sèquia de Montcada com un brau argilós, Benifaratx, Carpesà, Poblenou, Borbotó, Jaume Bru, per l'amor de Déu, no em deixis sol. Els corcons rossegaven les fustes de la taula. Es morí la figuera del corral de ma casa. Ningú no sabrà dir quan o de què es moria. Desesperadament, amargament sonava una guitarra oculta. Una guitarra profunda. Una guitarra amarga. Amarga i profundíssima. I pouava didals d'aigua d'un aljub remotíssim. Bona nit. Vicent Andrés Castellers i Ovidi Molló van ser grans amics. Ovidi Molló va musicar, va cantar poemes de Vicent Andrés Castellers i ell li va dedicar un poema de la seva obra Mural del País Valencià. Homenatge indignament precipitat, fet en vers i en prosa, a un germà, a un amic, a un company, Ovidi Molló. Aquest és el títol. Em deixaràs, Ovidi, que pense el teu arrany del cim. Em deixaràs, Ovidi, que rememori els teus dies del mestre de Ribera. Miri Alcoi, el teu poble, les millors paladilles del món, els trabucs millors per la festa, el cafè licor més explosiu. Des de la Mariola,
davallen com una cançó les fonts, les innombrables fonts, els rierols, les herbes bones per al fetge i per tal de pixar clar. A l'altra banda de la Mariola hi ha les cubetes dels moros, excavades a la mateixa roca. Deixa'm que pensi al coll, que et desespera tant i t'estimes tantíssim. En sortir del coll, o en arribar al coll, hi ha una casa modesta, flamígera, i en ella viuen les persones que amb més castedat t'estimes. Jo t'he vist arribar fugitiu, com un bandoler, com una llebre, a aquella casa, a aquells amors. Ho he sentit com una esgarranya al mateix tel del cor. Amic meu, Ovidi, germà meu, company de meu de tantes nits de lluita i d'esperança. Haurà florit ara la teua serra? Haurà florit també el barranc de la batalla? Pense el teu alcoll, el de la teua molt amarga infantesa, el de la teua lluminosa i amarga adolescència. Pensi al coll al teu poble. Sol després d'haver-lo pensat, podria continuar el meu camí. Gràcies. Bueno, veureu, el títol és Elegía a Miguel Hernández del cementeri d'Alacant, i a vegades quan arribes a un cementeri no saps què has de fer, ni què has de dir, ni com el pots expressar, i jo ho interpreto d'aquesta manera. He vingut, Miguel Hernández, ací on jeus, com volia fa molts anys. He callat mirant el nínxol. He volgut inútilment repetir-me en silenci un vers teu. He sentit una pena invencible, com un nus molt vulgar a la gola. He callat. Sols llegia el teu nom a la llosa. Molt de temps desitjava venir. Sóc ací, dempeus. Mira el nínxol. Cau un sol molt suau, molt de mel, els ocells creuen l'aire. Jo havia de venir, i he vingut. Sóc ací, humilment sóc ací. Et recorde, Miguel, no puc més. No podia més ja i he vingut. He creuat el cementeri. Finalment he arribat. El moment més intens a la meva existència. No t'he dut un gesmil, un gerani. T'he dut més silenci. Miguel, he temptat de genolls amb la mà el teu nom a la llosa. No m'oblides mai, Miguel, jo t'ho pregue. Jo he triat la vida contada a un nen del veïnat. I llavors Déu li va donar la vida a l'home. I era tan bella i delicada que l'home no sabia què fer amb ella. I sols era feliç dormint. Al dematí, però, tornava la congoixa i li venia aquell desig enorme de plorar. I duia als seus braços la vida, com qui du un nen de bolquers, com qui du un setrill de nitroglicerina. De vegades la duia com si fos un real i volia mostrar-la. Però tots entenien i no li feien cas. I callava, tristíssim. T'has menjat el berenar? Hola, jo he triat dos poemes, un d'amor i un de mort. Però resulta que al final el de mort parla de mort i el de mort també parla de mort. Aquest amor que fa un any em va prendre i mai no he vist i en silenci em prospera, pensa sovint que ha de matar-me un dia, que el secret que gelosament guarde arriba més enllà del sentiment i el pensament l'ha habitat i poblat. No puc ja més, repetiria encara, però l'amor no em deixa mai, cruel, i em troba gust de sota el seu domini, sabent com sé que ha de matar-me un dia, molt lentament, corcant-me a poc. La meua mort, mai espectacular, m'ha d'arribar d'una lenta creixença. Va madurant a les meues entranyes, exactament com madura l'amor.
quan em deixen al cementiri i tots se n'hagin anat. Hi haurà més soledat aleshores encara, car tots se n'aniran a fer les seues coses i jo em trobaré sol definitivament, impossibilitat, completament inerme. On seran els amics? Jo sentiré el desig de plorar i diré potser, mare, en veu baixa. El record dels amics, de llum damunt la taula, el conyac, les converses que mai no s'acaben, el crepuscle polsós que puja a les finestres, encenent aquell llum d'aigua dels 4 grams, els records i el desig pueril de plorar. On seran els amics? I jo els recordaré, cadascú pel seu nom i per les seues coses, mentre vingui la nit, aquella nit primera, de mort al cementiri, de mort sense remei. Quan arribi la nit, m'hauré mort ja del tot? Perdoneu la insistència. Seré lliure aleshores? He aixecat mentre escrivia el cap, i amb ulls cansats de la cal·ligrafia, he vist enllà damunt una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà de Sitges del meu poble. La veig sovint i et recorda moltíssim, el cos esvelt com un cànter de nacre i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt, de nit, mentre escrivia, entre papers i fortuïtes síl·labes. Com que a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls, i ho t'evoqui i et mire, aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop, i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament, et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills, en aquest gran silenci de la casa. Jo et vull deixar amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser frollant entre les mans de timidesa invicta, i volaran des d'Eibrisa i Colomes, creix el mural de calç i de coets, amb claredats i explosions de mar, per un amor que se'ns endú plegats, secret d'amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable. Aquest amor salvatge d'un país que vam creuat estimant-nos moltíssim des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens de la llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix, dic Isabel i canten escanyar-se pels carrers diversos de València, passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor presos per la cintura, atarantats d'un olor de jasmirs. Dic el teu nom, i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisc el camí. No hi havia a València dos amants com nosaltres, ferozment ens amàvem des del matí a la nit. Tot teu recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys molt sants, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos que comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunten, s'empeny. Jo desitjava voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te ara un muscle i després el passat d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. Tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental ja ho sé, ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de riba i les rimes de Becker. Després tombats en terra de qualsevol manera comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat. I tot això i allò, no hi havia a València
dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres. En som parits ben pocs, no hi havia València. Dos amants com nosaltres, però els menters s'amaven des del matí a la nit. No hi havia València. Dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres. En som parits ben pocs. Cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. Cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. Cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. Un alfabet sempre amb la clau al pany, el net destí l'acendrà de llum. Sempre a la nit il·luminant en terc, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rem que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs cafè la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fill on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinça de l'emblema que puja, jo pujaré piament els grons. I en arribar al terme entonarem el prec dels vents que em retornava sempre. Vinga! I en arribar donarem el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme donarem el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme donarem el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme donarem el prec dels vents que em retornava sempre. Agradecem també del restaurant El Gall per haver-nos cuidat tantíssim i ha sigut un autèntic plaer. Amb això ens anem. Assumides la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble, serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble. Patiràs i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols. Seguirà una polseguera, i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes, callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gens, tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per tots, no t'han parit per a dormir. Et parirem per a velar, la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existen les paraules, sinó l'home assumint la pena. El seu poble és un silenci, deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, entre una amarga polseguera. Viva amunt i nacions amunt, no enaltida condició. No tot serà però el silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, tiradament sense pensar en cap altra posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser el mate no pot ser, s'enriquen o el delaten, tot això són banalitats.
Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és pobre, i tu realment has escollit després del teu silenci estricte camines decididament. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és pobre, i tu realment has escollit després del teu silenci estricte